Ei, què tal? Com esteu? Què tal? Benvinguts un dia més al Va com va. Fa just tot una setmana que començava el nou curs escolar. En parlarem amb la psicopedagoga i mestra Jordina Oliver. I agafeu l'agenda, perquè aquest dissabte, atenció, s'estrena El lleó petit. I també farem un repàs de la cartellera teatral d'aquests propers dos mesos. Arrenquem amb tot això i molt més aquí, al Va com va. Doncs comencem aquest Va com va d'avui parlant d'educació, perquè, com dèiem, fa tot just una setmana que els nens i nenes tornaven a l'escola i tornava a començar aquest curs escolar amb molts debats sempre sobre la taula, com per exemple, fer deures o no fer deures, activitats extraescolars, quin és el temps lliure que han de tenir els nens i nenes quan surten de l'escola. En parlem amb la Jordina Oliver, benvinguda. Ella és psicopedagoga i mestra de l'escola Bitxet i també tutora dels alumnes de 5è, eh? Ho dic bé. Sí, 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 molt com bé. Com estàs? Com ha anat l'arrencada del curs? Tot just fa una setmana que us hi posàveu. Com són els inicis? Sempre costa, eh? Són intensos, diríem que intensos. Molta feina, poquets dies que tenim els mestres abans no arriben els nens i, bueno, també estem nerviosos, no? Molts de nosaltres tenim grups nous i, per tant, hem de començar doncs, a conèixer-los i a crear vincles amb ells i veure com funcionen les coses, però bé. Ara hem passat la primera setmana i jo suposo que cada cop estarà tot més al seu lloc. Poc a poc, poc a poc, que segur que es tracta d'anar agafant rodatge. Com dèiem, no? És important saber quant de temps han d'estar els nens fora de l'escola estudiant, fent deures, fent activitats extraescolars. Què aconsellaries tu doncs, als pares i mares a l'hora de planificar una mica, no? Què han de fer els nens fora de l'escola? Bé, el tema de les activitats extraescolars crec que s'ha de diferenciar una mica quan estan a l'etapa infantil o quan ja comencen la primària i fins i tot més endavant a secundària. Quan són molt petits, hem de recordar que fins als 6 anys a molts països els nens encara estan a la llar d'infants. Aquí ja van a l'escola, els fem una mica grans de cop i es tendeix a voler-ho començar tot molt d'hora, però hem de saber que són petits, que necessiten descansar. Jo crec que no és prioritari, ni molt menys. Pot haver-hi algun nen en concret que tingui molt d'interès, però crec que és bastant secundari. Llavors arriba a primària i potser les coses van canviant, cada vegada ells tenen més interessos, alguns els agrada els esports, i està bé que vagin fent alguna activitat. Llavors ja s'acosta l'adolescència i és aquell moment crític on si no fan cap activitat s'enganxen a les màquines, a l'ordinador, al mòbil. I llavors jo crec que val la pena que tinguin alguna afició fora de l'escola, no? Que els hi ocupi, doncs, que sigui esport o alguna activitat artística que l'escola no cobreix tant i que els pugui compensar una mica l'activitat que es fa a dins de l'escola. És important que triïn ells les activitats que volen fer? Jo crec que sí. L'escola és obligatòria, han d'anar-hi i el que fem allà doncs, ho intentem fer molt bé, però no poden triar. A fora, jo sóc del parer que han de poder triar ells. Hi ha pares que estan molt preocupats per l'anglès, potser els seus fills no tenen interès, jo sóc partidària d'arribar amb algun pacte, però que haurien de primordialment ser ells qui escollissin el que volen fer. De vegades passa, no? Segur que molts pares tenen aquesta sensació que entre que surts de l'escola, fas l'activitat extraescolar i després potser et queden deures encara per fer, que t'han posat per l'endemà, que hi ha poc temps, no? Sí. Potser els nens caldria també, quin és el temps que hauria de tenir per avorrir-se, per fer el que vulguin, no? Haurien de tenir temps cada tarda, no? Una estoneta, tot i que fessin alguna activitat, però és cert que en aquest país fem uns horaris bastant poc racionals, no? I que fan que anem tots una mica estressats, no? La gent que vol que els seus fills vagin a dormir d'hora, doncs ho tenen difícil, perquè surten de l'escola i si fan alguna activitat, ràpidament te'n vas a les 7:15, sopa, estigues tranquil, tingues conversa amb els fills, explica'ls un conte i es fa tard. Es fa tard. Jo realment crec que és un problema, que espero que es vagi canviant. De fet, sé que hi ha iniciatives i espero que es vagi canviant perquè crea una pressió, no?, a la vida familiar i fa que molts pares també tinguin dificultats per compartir temps amb els seus fills i, a més, hi afegim els horaris que molts pares tenen. És un problema, eh? De vegades segur que també tenen la sensació que passen poc temps amb els seus fills, sobretot entre setmana. Exacte, exacte. Els pares que tenen la sort de poder acabar a les 4 de la tarda, doncs, com a mínim els poden acompanyar i poden fer una tarda una mica més tranquil·la, però aquells pares que treballen en una botiga, doncs possiblement el temps que tinguin cada dia amb els seus fills sigui res.
És important trobar temps per tot, i és el que deies, no? Potser una reforma horària i adaptar-nos potser als horaris més europeus. Sí, sí, perquè si us hi fixeu, a l'horari que fem a l'escola, els nens fan 25 hores lectives i un nen o una nena que es quedi al menjador en fa 12 i mitja al menjador. És la meitat. O sigui, si tu mires així, si calcules el còmput d'hores, és realment una mica alarmant. I de fet, jo crec que a pocs llocs passa el que passa aquí. Sí, és cert que és per compaginar l'horari, els horaris de la resta de la societat, però jo crec que s'ha de fer un canvi a tots nivells perquè sigui una mica més racional i per conciliar una mica més. Fins i tot el cap de setmana, no? Abans ho comentàvem. Sí. Segur que tenim aquella sensació de, ostres, ara no podem fer aquesta activitat amb els nostres fills perquè haurien d'estar fent deures. Potser el tema dels deures també és una cosa que hauria d'anar canviant, no? Sí, jo crec que el model educatiu està canviant i una mica va cap a unes maneres de treballar doncs una mica més innovadores, tenint en compte com funciona tot avui en dia la societat, no? Abans ho parlàvem, vull dir, avui en dia el saber, la informació la tenim al mòbil, la tenim a l'ordinador, i accedim molt fàcilment, ja no necessitem recordar de memòria dades, i no fa falta, i és una realitat. Si l'escola segueix fent el que feia fa 30 anys, doncs va desfasada. I el tipus de deures doncs, és el mateix, no? Hi ha escoles que encara estan molt aferrades a aquesta manera de fer i la càrrega de deures, jo sé de famílies que t'expliquen que és cada dia que han de fer feina amb els seus fills i que han d'agafar un rol que tampoc és el que els hi pertoca. Aquesta és una pregunta, Els pares han d'ajudar? Clar, no haurien d'ajudar-los. Els pares són pares, no tenen per què fer de mestres, no? Jo sóc mestra a l'escola, però amb els meus fills jo vull fer de mare. Llavors no tinc ganes d'haver-me de barallar, perquè sovint l'autoritat és, no? A l'escola és la mestra que sap les coses, que sap com ho he de fer, i a casa moltes vegades crea conflicte. Els nens els haurien de fer sols, si és que n'hi ha de deures, no? I jo considero, i bueno, en general la gent no que aposta per una manera de treballar una mica més innovadora, que els deures ja no haurien de tenir el mateix pes que tenien fa uns anys. Ja ho pensaves, al final el sistema educatiu podríem dir que està canviant, ha canviat poc, ha canviat molt, ha de canviar més, com ho veus? En quin punt ens trobem? Jo crec que d'aquí uns anys veurem que ara és un punt d'inflexió, no? Però ho veurem d'aquí un temps. Hi ha molt de rebombori, no? Perquè ara es veu que el que fins a fa un temps doncs, semblava que era una part del col·lectiu, que volia fer les coses diferents, una mica hippies, no? A vegades. Ara doncs, hi ha una part, hi ha la neurociència, que és una disciplina científica que una mica és la base teòrica que ens dona informació de com els nens aprenen i ens fonamenta una mica tots aquests canvis, no? I bé, ens dona molta informació de cap a on hem d'anar i de quin paper ha de tenir doncs la memòria, no? Que fins ara era algo molt important a l'escola i tot es basava en aprenentatges molt memorístics i ara doncs, potser ja no té tant de sentit. És un canvi, suposo, que anirà fent-se a poc. Abans també ho comentàvem a les universitats, no? On també els mestres estudieu educació i com ensenyar. Des d'aquí suposo que és la base des d'on s'ha de començar. Sí, aquí s'ha de començar, però també els mestres que estem en actiu, no? En totes les professions la gent s'actualitza, es posa al dia i a vegades els metges mateixos, no, es troben que potser fa 20 anys feien coses molt diferents, no? Els mestres també som un col·lectiu que i cada cop ho som més, però ens hem de posar les piles i la universitat ha d'acompanyar. Jo crec que fins i tot les escoles, mirades en general, anem una mica per endavant, De vegades, perquè clar, no tinc fills i no ho sé, però sentim a parlar, doncs, hi ha una escola que treballa per projectes i aquestes disciplines, explica'ns una mica, no? Aquest projectes, què vol dir exactament? Bé, el treball per projectes a primària, sobretot a primària i a secundària, jo crec que és on es veu més el treball que es pot fer. Infantil potser és una edat, hauríem de parlar a banda. Però el treball per projectes el que pretén és accedir al coneixement d'una manera més transversal i globalitzada, no tan parcel·lada. No? Abans era la classe de matemàtiques, la classe de llengua, i ara el que s'intenta, o el treball per projectes, intenta relacionar, no? el que ens aporten les diferents disciplines. I també un altre dels pilars del treball per projectes és posa molt d'èmfasi en la capacitat que tenen els nens per fer-se preguntes, no? Que la tenen de forma innata, doncs el que es vol des de les escoles que fan aquest tipus de treball és potenciar-ho, perquè en el fons és el que fan els investigadors, no? Fer-se bones preguntes per intentar entendre millor alguna cosa i buscar les respostes. Llavors el treball per projectes és com que ens convertim en investigadors a la classe, ens fem bones preguntes i a partir d'aquí doncs, engeguem un procés que no és sempre
igual, el camí no sempre el mateix, ens deixem una miqueta portar, però el mestre té molt al cap que és el que vol que els nens aprenguin, no? I arribem a respostes. És una mica el camí que creiem doncs, que anirà una mica el sistema educatiu. Sí. Jordina, moltes gràcies per ser el Va com va, que vagi molt bé aquest curs escolar, que segur que hi anirà, segur que sí. Gràcies per ser aquí. I ara canviem de tema perquè ja falten pocs dies per les festes de la Mare de Déu de Misericòrdia. I esclar, qui hem convidat avui? Doncs els del Lleó Petit, perquè s'estrenen aquest dissabte. I nosaltres volem saber alguns detalls i per això hem convidat el Josep Lluís, que ara mateix entra pel plató. El Josep Lluís, benvingut al Cap de Colla del Lleó Gran. I el Gerard Rull. Gerard, què tal, com estàs? Benvingut al Va com va. Ben trobats. Ben trobats, ben trobats. Que atenció, Gerard, perquè ets el cap de colla del Lleó Petit, eh? Com ha anat això? Fa pocs dies ben bé que et van escollir. Sí. Com va ser aquest procés? Com t'hi trobes? Pues una miqueta nerviós, perquè, aunque sembli que no és una responsabilitat que, pues, és bastant dura, això has d'estar al cas, informant, ensenyant als nens, tot això. Perquè quants nens són exactament els que participen del Lleó Petit? Al final vam fer una selecció de 30 i al final ens han quedat amb 26 nens. Amb 26 nens? Uh-huh. És a dir, vau tenir 200, pot ser, ho dic bé, eh? 200 sí, sol·licituds? Sí, això és. Van obrir un e-mail al mes de febrer, o sigui, convocant a la ciutadania, qui, a veure els nens que tenien el gust de portar el Lleó Petit. I al final, en una setmana, es van trobar 205 sol·licituds. En una setmana? En una setmaneta, sí, 6 dies. Déu-n'hi-do. Sí. I doncs van escollir, en principi, 60, van fer la criba i finalment van sortir 30. I d'aquests 30, al final seran 26 nens i nenes que portaran el Lleó Petit. Quins eren els requisits? Com els heu seleccionat? Perquè, esclar, de tanta gent, de tants nens, no? Requisits, vam posar l'edat, que era de 8 a 12, i una alçada estàndard, que va ser 1,35 m, i es van apuntar tots els nens que oferien aquests requisits, clar. Com ha anat? Com estan anant els assajos? Estan nerviosos? A veure, la majoria estan molt il·lusionats i porten el Lleó com si portessin tota la vida. Però clar, n'hi ha alguns que és normal, que es fiquen nerviosos a l'hora d'estar dintre perquè estàs tancat, el pes, que creguis o no, pues, fa. Però jo crec que la majoria estan molt, molt a gust. Estan il·lusionats. Clar, és un afegit. Quan es tracta de nens, ells veuen identificats els elements grans, no? I de cop i volta, entrant a un Lleó Petit, doncs hi ha nervis, tenen por de caure, i són els nervis normals d'això. Doncs molt bé, o sigui, a banda d'això, com ha dit el Gerard, molt il·lusionats i esperant dissabte el gran dia. Perquè quan fa que assageu, o sigui, els nens i nens, quan fa que assagen? Fa dues setmanes. Dues setmanetes. No, setmanes. Farà un mes. Sí, entre tot plegat, un mes. Un mes. Parlem de l'estrena, perquè serà aquest dissabte. Aquest dissabte, sí. A la plaça del Mercadal, a dos quarts de 12. A dos quarts de 12, a la plaça del Mercadal. Convidem a tothom que hi vagi. I tant. I què ens pots avançar? Com serà l'estrena del Lleó Petit? Doncs a les 11 del matí sortirà el Lleó de Reus, del Campaneret, fins a la meitat del carrer Monterols, i serà llavors quan començarà un diàleg entre el Lleó de Reus i el Lleó Petit, que serà per primera vegada que senti parlar el Lleó Gran i el Lleó Petit. I quan després de tot això, doncs començarà la festa. Cal dir que serà una festa, serà una presentació molt breu. O sigui, no volem que caure l'avorriment. Aquest dia per nosaltres són els protagonistes són el Lleó Petit, els portadors petits, serà molt breu. Serà una horeta, horeta i mitja de presentació. Entenc que el Lleó Petit està acabat ja. Sí, ja està acabat. Això m'ho pots confirmar, eh? Sí. I ja l'han provat, els portadors? Sí. S'hi troben bé, eh? S'hi troben molt bé, molt bé. Quan medeix i quan pesa, sobretot? Doncs el Lleó Petit fa 1,90 m, 2 m, i pesa 22 quilos davant i uns 12 darrere. Com ha sigut el procés també de fer el Lleó Petit? Explica'ns breument una mica les diferències que tindrà, perquè entenc que n'hi haurà alguna, no?, entre el Lleó Petit i el Lleó Gran. El Lleó Petit, a diferència del Gran, té el rostre més juvenil, cadellet, orelles més vistoses,
I bueno, aspecte molt juvenil, sense caure tampoc a grans diferències del llaurant. La música és la mateixa? La música és la mateixa, la marxa i el ball propi, però arranjada, en aquest cas pel Daniel Carbonell, arranjada, adaptada pels nens, que no sigui tan llarga. Doncs ja tenim ganes de veure'l. Josep Lluís i Gerard, encara els espectadors no ho saben, perquè sou els primers que veniu relacionats en el món de la cultura. El que fem és que fem un qüestionari, que heu de passar per aquest qüestionari del Va com va. Vosaltres no sabeu les preguntes, jo no els hi he dit, i m'heu de contestar... Això no m'havies informat, eh? Això no t'havia informat perquè, clar, pensava, si ara els informo i em diuen que no, què faig? No, perquè no, jo vull que vinguin a parlar del llop aquí. A veure. Comencem per la primera pregunta pel Josep Lluís. M'heu de contestar molt ràpidament, el primer que us vingui al cap, eh? Sí. Josep Lluís, el millor record per tu de tots aquests anys que portes al seguici, que són molts i que, per cert, enguany t'acomiades. Un record, el que et vingui. Portar la Índia centenària el primer any, l'any 1990, a la plaça de Mercadal, el dia de completes. Molt bé. Gerard, tens un record del seguici, de la festa major, molt ràpidament, que et vingui ara? Uf. Difícil, eh? És difícil escollir-ne un. Sí. Pues, no ho sé. No ho saps, no ho saps. Vinga, va, seguim. El pitjor? Potser el pitjor sí que el saps. Sí. Bueno, en un ball me'n trobava jo malament i vaig tindre que sortir corrents. Mare de Déu. Sí, van ser nervis i... El pitjor? El pitjor... Aquest any, que ho deixo. Sí, aquest any, suposo... Entre Sant Pere i Misericòrdia, doncs, tens el sentiment aquest de nostàlgia per el que pugui passar l'any que ve, no? Que ja no hi serem. Uh-huh. Doncs això és el pitjor. El pitjor a la festa major no es pot dir, perquè és tota alegria, il·lusió i... Es trobarà a faltar, segur, eh? També et trobarem a faltar. Moltes els gràcies. Altres, al seguici. Sou més de Mulassa o d'Àliga? Em mataran, però... Però jo... Us heu de mullar. Jo sóc més d'Àliga, ho sento. Ho sento, diu. Sí. El Gerard? Jo... Molt ràpid, t'has de mullar. El primer. No, Mulassa. Passo palabra, no? Passo palabra. Mulassa, sí? Mulassa, vinga. Més de Misericòrdia o de Sant Pere? Sant Pere, 100%. Sant Pere, 100%. Sí, per què? Sí. Molt ràpid? Perquè, o sigui, el ball és més animat tot. Uh-huh. Sant Pere potser és una festa més concentrada en dies i Misericòrdia, malgrat que siguin dos dies, també es viu intensament. El que passa que els actes més arrelats de tota la vida... Tota la trajectòria... Us he fet mullar molt, eh? Molt ràpidament, una paraula que defineixi Reus. Una? Paraula que defineixi Reus. Molt ràpidament. No és fàcil. Varietat. No. Varietat? Sí. Gerard diu varietat. Una ciutat màgica. Màgica? Sí. Moltes gràcies, Josep Lluís, Gerard, per ser aquí. El Va com va. Que vagi molt bé. Molta sort gràcies a l'estrena. Gràcies a tu, Marta. Gràcies. Molta sort també en aquest comiat tan especial gràcies. Del dia 25. Ho seguirem Marta. Veient, segur. I ara el que anem a fer és veure, perquè nosaltres, Canal Reus, ja ha fet prèvia de les festes de la Mare Déu de Misericòrdia. De fet, va ser el passat diumenge quan 400 nens i nenes es van convertir en uns totals fans del seguici. Veiem-ho.
Ja veieu que bé que s'ho van passar els nens i nenes al fan del Seguici. I ara m'acompanya la Ruth Anguita. Benvinguda, Ruth. Moltes gràcies, Marta. Ja la coneixeu aquí al Bacombà avui el primer dia, perquè hem de fer una mica de repàs de la cartellera teatral, com sempre ens agrada, estar al dia. I a més comencem forts arreu sempre, la temporada. Comencem forts. Comencem forts perquè ja aquesta setmana ja comencem amb el tricicle, que ja només això ja diem, vinga, anem-hi, no? Palabres mayores. Doncs sí, perquè el 21 de setembre, que és aquest divendres, a les 9 del vespre, al Fortuny tenim HITS, que és l'acrònim d'Humor Intel·ligent, Trepidant i Sorprenent, que és un recull de 12 sketchos dels millors espectacles del tricicle. Sí, que estem veient imatges de l'espectacle. Molt bé, pels superfans del tricicle, evidentment, no s'ho poden perdre. A més, hi ha 4 sessions, si no m'equivoco. I bé, el que sí que diu la companyia és que no han pogut fer tots els sketchos que els han fet famosos, o sigui que si algú troba a faltar algun sketch, doncs, perquè han hagut de fer una selecció, perquè, clar, amb tot el seu historial, doncs, clar, hi ha tants i tants moments que jo crec que... D'aquí el nom, HITS. Això mateix. I seguim amb un de l'octubre, i el 2 d'octubre, que ja està a punt d'arribar, Faust, del cicle de Grans Mestres, que ja n'hem vist algunes d'obres, i ara quedarà aquesta, i al novembre, La mort de Venècia, no? La mort de Venècia. Molt bé, sí, és això, aquest, el 2 d'octubre, el Fortuny, com bé has dit. En aquest cas tenim aquesta tragèdia de Goethe, que Faust, has dit tu el títol. Exacte, sí, ara no sabia si l'havíem dit o no. L'hem dit. De Goethe. I bé, doncs això, tenim aquest dintre del cicle Grans Mestres, no? Aquestes aportacions o aquestes, no? Aquestes propostes que ens fa el Francesc Cerro. En aquest cas és una versió per 3 actors, amb l'Andrés Herrera, la Belén Fabra i l'Ernest Villegas. I bé, està en la línia de totes les propostes que ens ha fet fins ara aquest director. I anem del Fortuny al Bertrina per parlar de la companyia Rum, que ens agrada, que ja l'hem vist també a la Trapezi en diverses ocasions. Rum i Cia, hem vist al Trapezi, ha vingut al Bertrina també en diverses ocasions i ens porta al seu últim espectacle que van estrenar ara pel Festival Grec, que és Romans, no? Sempre jugant amb aquest. I bé, és un espectacle de pallassos, vull dir, per mi ells representen, són el model de pallassos per mi, i bé, porten un seguit de números clàssics i de creació nova, clàssics del clown. I no us ho podeu perdre, jo és que soc molt fan del clown i d'aquesta companyia. I passarem segur una bona estona també veient-los, I canviem, seguim cap al Fortuny, el 16 d'octubre, concretament al Fantasma de Canterville, no? Perquè és una de les obres també bastant conegudes, no? Sí, és de fet una adaptació, perquè aquesta obra, com tots sabem, és una obra d'Oscar Wilde, una petita novel·la, però en aquest cas està adaptada al teatre per el Joan Llago i dirigida per Josep Maria Mestres. En aquest cas, protagonitzada per Joan Pera, això és també pels incondicionals de Joan Pera. Té un públic incondicional, el Joan Pera. I tant, el podran gaudir. I bé, ens presenta aquesta, no?, aquesta història, que ens presenta aquesta família americana, que es presenta en un castell anglès i amb un fantasma. I clar, aquí veiem les dues visions, la de la modernitat i la tradicional anglesa. I Ruth, com que ens agrada fer propostes per tothom, anem a la proposta d'un teatre familiar, concretament del Teatre Nu. Sí, perquè aquí a Canal Reu sempre hem defensat molt. I tant. El teatre familiar, que jo sempre reivindico que encara en fem poc a Reus, per ser, no?, una capital cultural, una capital teatral, doncs que encara s'hauria de programar més, sí que jo faig una crida als programadors de Reus. Però bé, però per sort en tenim. I tenim una proposta molt interessant, a més una de les grans companyies que tenim que es dedica als espectacles familiars, com és el Teatre Nu, amb una gran trajectòria, i els tenim el 27 d'octubre a 6:45 al Teatre Fortuny amb La lluna d'en Joan. De fet, aquest és un espectacle que fa un munt d'anys que el porten i encara està en cartell. Us el recomano molt. Ens parla, és això, d'un nen que intenta salvar la vida del seu pare que ha emmalaltit. És un clàssic. Un conte preciós. I Ruth, la següent és una on tu hi participes i que els tindrem aquí al plató, Vindreu aquí al plató per fer prèvia, Sí, espero que sí, que vinguem, que no us la podeu perdre, que és Mesura per mesura, de William Shakespeare, una versió en la línia del Tebac, d'acord? Una posada en escena actual, moderna. Com sempre diem, jo sempre estic farta de dir-ho, Shakespeare, com és un clàssic perquè no passa de moda i els temes són d'actualitat. I en aquest cas es va triar aquest espectacle perquè és molt actual, que és com s'aplica la justícia, o sigui, com d'una manera, no?, els poderosos apliquen la justícia
moltes vegades de manera ara ho estem, no justa. Estem veient aquesta imatge que ja sí. Ben bé parla d'això. En parlarem quan vingueu, en parlarem, en profunditat. Però és de molta actualitat política. Ja és un avanç, ja és un avanç. I acabem amb una obra per nadons, amb un espectacle sí. Per nadons. Sí, perquè des de fa uns quants anys que comença a haver companyies que fan propostes molt interessants, que és per ja poder portar els vostres nadons al teatre. Són propostes molt interessants i això sí, molt reduïdes. Vull dir que si esteu interessats, intenteu reservar entrades amb temps. Estem parlant de Baby Esfèric, que ho podrem veure el 28 d'octubre a la Sala Santa Llúcia. A les 12 del migdia, eh? Us recomanem moltíssim que tothom hi vagi perquè valdrà molt la pena. Rut, hem fet una cartellera sí. Teatral a l'esprint molt ràpidament. Moltes gràcies, seguirem parlant de teatre. I tant. Ho farem tot sovint, ja veureu que la veureu tot sovint. I als espectadors, moltes gràcies. Ens veiem demà a la mateixa hora aquí, al Va com va.